Vinyes de Mar, com podeu veure avui, m'han abandonat. L'escenari que toquem avui és realment gegantí. El rock and roll estressa molt. Jo... No, si m'he que sortir a canviar-nos, en aquestes condicions no treballo. Jo faré vol així. Ah, tu fas el vol aquí? No, així, aquí no, però així. I ja diluviats a fondo. Tenim una flor al cul, molt gran. Estem molt contents. Ha anat molt bé. Tu creus que vindrà algú, Jordi? L'Edu, jo crec que vindrà l'Edu. L'Edu segur. Què passa? No ve ningú, et posaràs tu davant? Però m'hauré de moure molt, no? Clar, sí. Faig cara tonto? Sí, Pren el moment, fes que duri per sempre i omple'm de llum, fes que valgui la pena, ho portes a la sang, valenta i animada. Serem l'exemple, del Bioritme Festival. Mira la cabra, mira la cabra. Mira la cabra. Mira la cabres. He hagut de parar i ja se m'ha borrat. Al nivell 762. La tieta Rosa. Del primer petó al primer final aprenem del que ens fa mal per ser millor. Som cançons. Era l'últim dia i pensàvem que la gent estaríem bastant més cansats. Estic rebentat. El Pep... No, tio. tenim els vestits d'en David, que avui és el seu aniversari. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Serem perfectes, sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. Serem l'exemple de tot el que no s'ha de fer. Sempre caminarem contracorrent. Serem llegenda. Un passadís aquí, sisplau, un passadís. Perquè té el davant a la taula de so i l'han d'anar a buscar allà. Cal lloc. I saludeu-lo. Regaleu-li una mica d'amor mentre passa per aquí. Vinga, va, Alec! Jo crec que ara ja podem començar a cantar. No, espera, el regal. A David, sí! Vai!
Moltes felicitats!